Hola, què tal? Salutacions, benvinguts a una nova edició del nostre espai de l'entrevista. Avui parlem de pagesia, de la pagesia Cubelles al segle XXI, de la importància de l'agricultura ecològica en aquest sector i, a més, ho amanerem tot amb unes notes de música i ho farem en companyia del pagès cubellenc, en Luca Labelli. Luca, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. És un plaer. Després parlem una miqueta d'això de la música, perquè és una de les teves facetes. Exacte, sí, nocturna. Nocturna, doncs ja hi entrarem després, però abans centrem-nos una miqueta en aquesta professió de la pagesia, que, escolta'm, a Cubelles té futur? Jo crec que, tal com l'enfoquem nosaltres, creiem que sí. Que sigui una font d'ingressos o de guanys important, no ho sé, estem creixent, estem recuperant les inversions, però creiem en un model de produir aliments per la gent que està aquí. Una mica, som una cooperativa i el model de producció, o sigui, posem els nostres esforços conjuntament en el mateix sac i d'aquí intentem produir aliments sans, bons, perquè el que volem fer és produir-los aquí a Cubelles i vendre-los a Cubelles i a la comarca, evidentment. Alguna escapada a Barcelona fem perquè la família porta i es fa. Perquè el model està pensat per produir aquí i vendre aquí. Ecològic, bueno, tu has dit ecològic, important per qui ho fa i per qui ho sent. Creiem que, com a projecte, creiem que tenim una responsabilitat, per això hem escollit fer-ho d'aquesta manera, perquè volem cuidar no només l'alimentació, sinó també el medi ambient. De fet, per la meva part, això va néixer no pas com una professió, sinó com soc biòleg i em vaig adonar que el que estàvem fent, s'hi patia molt per les coses que veia, tant en el mar, jo vaig començar fent biologia marina, i en el medi ambient, Amazones, que quan ets un adolescent, després vaig estudiar més tard, són coses que frapen i si t'interrogues, s'ha de fer alguna cosa, vull que la gent faci, em vaig enamorar del costor, i aleshores sempre era molt sensible a aquests temes, no? I va arribar un moment que vaig dir, ostres, però ningú fa res. I dic, anava a dir un taco, però i per què no ho fas tu? I m'adonava que realment les coses, tothom té una responsabilitat, si un sent una cosa i no la fa, és còmplice i culpable de les coses que no funcionen de la manera que un vol. I vaig intentar revertir la situació fent coses. I em vaig adonar que una de les coses més importants que podia fer era, com és l'única que necessitem fer per allargar la nostra vida, que és menjar, vaig dir, perquè no comencem des del principi. Jo no soc de família pagesa, tot i que la meva família a Itàlia, mon pare va néixer al camp, però no de pagès, la meva àvia era restaurador, sí, era cuinera de poble, feia convits i coses, feia una mena de càtering, després venia a Pollastres, però no era viure de la terra, treure l'ostent de la terra. Així que no tinc cap ascendent en aquest sentit. I vaig pensar que, vaig comprar un tros de terra, vaig dir, vull fer les coses bé, vull intentar treure els meus propis aliments, i es va esdevenir una professió a mesura que veia que hi havia aquesta necessitat i per estar encara més a prop de la meva família. És a dir, que em vaig anar aprenent. I aleshores, aprendre, com la motivació era, l'objectiu era intentar revertir, no sé si ho aconseguirem, els estropicis que feia l'home amb els seus sistemes productius, vaig dir, ostres, comencem en principi de la cosa més bàsica. Aprenem a fer de pagès i fent-ho de manera ecològica. He rebut uns quants clatallots, unes quantes advertències, que això no era possible, que això no era viable, de gent d'aquí, de Cubelles, de gent de fora, de la meva família, però crec que l'única cosa, l'únic motor que fa que les coses funcionin és la passió i l'esforç. Esforçar-se per sobreviure, fer una cosa que un no sent,
és com estar frustrat i perseguir la supervivència sense perseguir objectius. Quan tens un objectiu pots passar-ho més o menys bé, problemes sempre n'hi ha, perquè sempre has d'ajudar a mantenir la família o que el teu projecte tiri endavant, tingui un sentit, però si t'hi fiques tot a tu mateix és que no hi ha res més a fer i pots estar content i satisfet, encara que els resultats no siguin eclatants. I en aquesta tessitura em trobo. I aquesta aposta pel quilòmetre zero, per aquesta sostenibilitat, també des del punt de vista també de la salut de les persones, pel que fa a aquesta producció d'aliments. Per a un petit productor, també des del punt de vista econòmic, l'agricultura ecològica al final és una opció o una obligació també, perquè clar, competir amb els grans productors, que a més ara ja ens arriben d'arreu del món, doncs és pràcticament impossible. Ara veiem aquests dies els cítrics a València, que amb aquesta competència que els arriba de Sud-àfrica, o al Camp de Tarragona, l'avellana en el seu dia, que els venien de Turquia, al final sembla que per a un petit productor possiblement aquesta opció de l'agricultura ecològica, aquest valor afegit, pugui ser la principal via de producció. És una de les respostes, però no només l'etiqueta ecològica, sinó la venda de proximitat i la venda directa. Aquí hi ha pagesos que fan, encara que no siguin ecològics o certificats ecològics, sé que, anava a dir poc o molt, però s'estimen el que estan fent i realment s'estimen la terra. Jo em trobo, compartim neguits per l'aigua, etc. I sempre compartim experiència. És evident que un que no ve de pagès i que es fica a fer agricultura ecològica és un bitxo raro, tot i que ara el mercat sembla que doni raó. I el secret és la venda directa. Aquestes dues experiències fan molta venda directa. I aleshores, clar, tu controles lleugerament el marge. No ho dediques tot a mirar un marge mínim i quan tu fas una agricultura industrial i depens de distribuïdors, al final són ells que remenen les cireres. I què és més convenient? Portar mandarines de Sud-àfrica? Per qui distribueix aquí, possiblement sí. Però del punt de vista organolèptic, del punt de vista de la despesa de recursos pel medi ambient, és més convenient i és més honest fer-ho des d'aquí prop. L'agricultor què ha de fer? Una mica sí buscar-se la vida i no demandar, com fem també en la política, en les coses, demandem, fem que els altres facin ells, impliquem-los una mica. O sigui, tantes taronges, fiqueu les caixes allà davant de la finca. Les feu pagar com a botiga, són les vostres, són fresques, has de perdre el temps en altres coses. Evidentment, la industrialització i la globalització promet que tot funciona, tot estem en el mateix flux, però si tu no controles el teu dia a dia, això és complicat. I s'ha vist, es demana a la Unió Europea que solucionis problemes aquí. Potser no cal tanta mandarina o no cal tanta... Fem per mercat local. Tenim 4 tarongers, ara s'acabaran, tenim 4 fruiters, hem plantat alguns, nosaltres apostem per la verdura, que és de consum diari, és a dir, treball diari pel consum diari i intentar recuperar, monetitzar una mica per pagar les despeses. No és tan senzill, però, clar, ho has d'intentar. I a banda d'aquesta venda directa, fins i tot allò que també s'ha conegut com la cistella ecològica, aquests encàrrecs, i ara que tinc, la temporada ve això, ara tindríem carxofes, taronges, etc., calçots, que comença la temporada, un dels productes estrella, sens dubte, però també és viable que els productors locals també puguin entrar en la xarxa de la restauració del municipi o de l'entorn i de les superfícies de venda? De la gran superfície. Si les grans superfícies aposten pel comerç local, n'hi ha que fan. El Cirilo Poc ven els seus productes a Carrefour, té un acord i em sembla perfecte. És la millor manera. No és ecològic, però és igual. És de proximitat, això sí. És de proximitat. I segur que els productes són molt bons. Per què? Són collits i portats. I això és bàsic per propietats organolèptiques. S'han de buscar diverses maneres, perquè quan tu plantes no saps mai el que vendràs. No és com l'agricultura industrial o semi-industrial, dic, un camp d'enciams, de 40.000 enciams, els venc tots, que hi guanyi un cèntim per enciam són
tot diners i intento que em paguin totes les despeses i guanyar-me el sou. Clar, quan fas l'enciam, el fonoll, la remolatxa, el tomàquet, i en fas tot, l'has de vendre tot, has de plantar bastant per no quedar-te sense i sempre intentes comercialitzar-ho tot. Clar, fem venda directa a la finca, a la parada que fem el divendres i dissabte, fem cistella per qui vol un producte tancat a un preu assequible i també el fet de restaurants. Clar, depèn del que aposta. Jo sé que un negoci de restaurant és molt complicat de mantenir. Té moltes despeses, despeses de personal, on es nota que es busca l'estalvi és en el producte, però també estàs donant menjar. Si estem donant una cosa que alimenta la persona. Ara és molt aquesta falera de la nova cuina, la cuina d'experiència, i també el producte, es torna a buscar el producte, no només la tècnica i l'elaboració, i crec que això és una ajuda. Tenim propostes, servim en alguna botiga d'aquí, de Cubelles, alguns restaurants de Sitges. Ens agradaria, si algú vol, servir algun d'aquí. No estem tancats, però jo entenc que els productes són més cars, perquè porten molta mà d'obra. No podem utilitzar segons quins els herbicides, sobretot. El control de les herbes porta molta mà d'obra. Apostem per una mica de mecanització, però sense gastar massa gasoil, sinó al final la nostra empremta ecològica és molt, molt, molt pesada. És una lluita, però jo t'asseguro que no és una... Jo sé que és viable, has d'ajustar l'eficiència amb la comercialització, la pedagogia per entendre que les coses d'aquí poden ser, han de ser bones perquè s'han de ser collides, segurament són sanes perquè no utilitzem productes de síntesi, respectem el cicle de les plantes i intentem fluir amb la natura, aquesta cultura holística que s'està una mica recuperant. Respecte als altres, jo no em fico a la feina dels altres, realment. Nosaltres fem aquesta proposta perquè volem fer alguna cosa perquè el medi ambient millori. I és la nostra aposta. No pensem que... No és com un negoci, però intentem guanyar-nos la vida amb això. El menjar tenim. El menjar, com a mínim, això està cobert. Sí, exacte, sí. Deia, per cert, deies que també vendre el producte directament a peu de la finca, en aquest cas estem parlant de Mas Baró, a la carretera de Cubelles a Mastradé. I parlaves també al començament de la cooperativa. Aquesta cooperativa és la Piotxa. La Piotxa. En què consisteix aquest projecte? Aquest projecte, bé, la meva experiència personal va començar al Matarranya, on vaig comprar un trosset de terra a la Franja, al poble de la Portellada, i allà volia anar a perdre'm i intentar, amb el meu esforç, el meu coneixement, fer-me el meu hortet i començar una mica un altre sistema, de fer-te les coses, canviar una mica el ritme de vida, monetitzar el necessari, però veure què costava realment preparar-se el menjar, produir-se el menjar, arreglar-te les coses. Vaig tenir la sort d'haver-me de pagar els estudis al taller de mon pare, vaig aprendre a fer de ferrer, vaig fer diferents professions i això va dir, ostres, prova, molta gent ho fa, intenta-ho. Ho vaig tenir clar realment que era el camí que jo volia emprendre. I perquè després, per temes familiars, no ens vam poder traslladar allà. La primera cosa que vaig fer, vaig treballar al camp, després arreglar la casa que teníem, però això són manies que cadascú té. Però vaig anar aprenent a treballar una mica a la terra, a produir primers tomàquets, fins que vaig dir, potser fes-ne una professió. Si venia cada setmana a casa i m'estava 3 dies, m'havia de pagar les despeses i veia que el producte tenia molta acceptació, fa 10 anys, això. I 9 anys a mi, sí. I pensava, mira, potser guanyaràs alguns cèntims per pagar-te els viatges. I va augmentar aquesta necessitat, la gent volia tornar a menjar les coses acabades de collir. I vaig dir, ostres, provem. Em vaig trobar amb altra gent que havia començat un curs d'agricultura ecològica patrocinat per la Diputació de Barcelona, aquí al Garraf, del nord de Garraf, que estava donat per un noi que havia anat a València 1 any i mig a aprendre a fer de pagès sense cobrar ni un duro, a treballar amb cavall. Ricard Huguet.
que treballa a l'Escaset, aquí a Sant Pere de Ribes. I va ser professor d'aquests nois, jo treballava a les terres de l'Adrià Cona, que em cedia, i ells havien llogat com a associació, l'associació de l'APA, l'associació de Pagesos Agroecològic del Garraf, havia muntat aquesta associació per intentar aprendre a fer de pagesos ecològics, i després l'experiència, la formació es va acabar i es van muntar projectes diferents. Jo col·laborava amb una part d'aquestes persones i quan no vaig tenir accés més a les terres que treballava abans, doncs vaig començar a col·laborar encara més estretament. Va sorgir l'oportunitat de treballar a les terres de Mas Baró perquè volia donar un canvi productiu, perquè la vinya en si treballada per vendre el raïm no era prou productiva amb la persona que li havien donat, no sé, eren coses, eleccions que ja fan, i vam fer una proposta de gestió agroecològica de productes de proximitat, o sigui, arrencar la vinya i fer hortalisses, plantar alguns fruiters, de manera que hi hagués tot allò que es pot cultivar i menjar aquí en el clima de Cubelles. Ens fem càrrec també dels sembrats, en fem espelta i camut, que anem al Jordi Morera, que en fa pa ecològic, tenim la certificació del partit d'enguany, i també enguany provarem a fer llenties, és a dir, molt complex, com es feia abans que una finca treballava una mica tot. I això va trobar la complicitat de tots els components de la cooperativa. I la cooperativa és una manera més democràtica de posar conjuntament el treball, tot i que jo em trobava sense voler-ho el que tenia més experiència. I vam fundar la cooperativa i després vam negociar l'arrendament de les terres de Mas Baró. I t'ava dir una cosa... En tot cas, una fórmula que ha servit també per anar introduint nous productes i poder anar provant noves experiències. En quin sentit ho dius? No, justament que parlaves que ara voleu introduir llenties... Sí, exacte, sí. Has de buscar coses que siguin productives, no seran les llenties més barates del món, evidentment, però estan fetes aquí, ho provarem. El blat és perquè importar camut des del centre de la península també té els seus costos mediambientals, fer-ho aquí té uns altres costos. Es podia fer ordi, com fa la majoria de la gent per aquí, per vendre per pinso. Volem fer una proposta diferent, juntament amb el Jordi Morera, que clar, està disposat a pagar el que costa produir el blat aquí. Amb l'espelta no ha anat massa bé, perquè l'espelta necessita un clima més continental, però encara es podrà fer alguna coseta. I clar, la cooperativa intenta sustentar-se d'aquesta forma, de trobar la millor manera de produir coses útils, de forma eficient també, perquè llançar recursos i diners tampoc no té massa sentit, però estamos en ello. Creiem que estem en el bon camí, sí. Bé, i una bona fórmula per millorar aquesta collita i per fer que aquests productes puguin néixer amb força i, a més, amb qualitat. Una bona fórmula és cantar els arbres i cantar-li a les plantes? Home, sí, es diu, sempre s'ha dit que parlar a les plantes i cantar a les plantes és molt beneficiós per elles, les fa créixer millor. Bé, hi ha una explicació científica que algú ha donat a les plantes d'interior, sobretot. Les plantes que viuen fora no tenen massa problemes a l'hora d'aconseguir aquelles substàncies, aquells gasos que elles necessiten. Però a l'interior sí. No hi ha tanta circulació. Quan un s'apropa a una planta, què fa? I respira a sobre i emet més diòxid de carboni del que podria venir-li a la planta per la circulació de l'atmosfera. I les plantes, sobretot durant el dia, amb llum, el que necessiten és força CO2 perquè atrapen el CO2 i alliberen oxigen. D'aquesta forma
els donem un factor limitant per ella, això és veritat. El fet de cantar-hi és una altra manera, però també hi ha estudis que no són a l'abast de tothom, però crec que sí, que realment la música és una manera de... La música també es pot descriure en fórmules matemàtiques, no tan freda com la matemàtica pot pensar que sembli, però recorda la vibració que es pot, si es vol, reconèixer en l'univers. Es diu que la música amansa les esferes, però és perquè crec que tots notem, la música no deixa de ser uns sons coordinats amb harmonia que es detecten quan vibra l'aire. I això, crec que en el meu cas, tant la instrumentació com la vocalització, sense parlar de les lletres, que poden arribar a ser fins i tot destinatari d'un Premi Nobel, com ha demostrat Bob Dylan, són una manera de vibrar d'una forma harmònica. I podem entendre que ajuden. Jo canto tot el dia, realment. Quina és la música que li agrada a Luca Labelli i en què consisteix el teu projecte musical? Bé, el projecte musical és una cosa que realment m'ha vingut, com es diu en castellà, com anillo al dedo. Realment la meva passió musical, la meva música favorita és la música negra, el blues, el soul, que després s'expressa a través del rock, del rock and roll, una cosa que molt profunda, que sempre m'ha agradat des de petit, però m'agrada qualsevol tipus de música. Realment aprecio l'esforç d'intentar expressar-se a través d'aquestes 7 notes i subdivisions, amb ritmes, i de produir-la, crear-la. Jo he fet les cosetes, quan tens en mà un instrument tens sempre la intenció, les ganes de fer coses, però bueno, res, no que ningú s'inventi. Però vaig tenir... Tu et refereixes al meu projecte actual, que és un tribut a Maná. Sí. Aleshores, clar, quan jo estava estudiant a Itàlia encara, estava a l'últim any de la carrera, una noia amb qui sortia va anar a Mèxic i va anar a fer una carta geològica de la regió de Chiapas, a Mèxic, i em comentava què vols que et porti, com a record. Jo soc molt apassionat de la cuina, de fet, no havia de ser pagès, volia ser, entre cometes, cuiner, i li vaig dir, si pogués ser, porta'm alguna cosa de menjar, algun xile, alguna cosa així, i música, que és el que a mi m'agrada. Des que em vaig a tocar la guitarra, que tenia 18 anys, doncs sempre alguna rascadeta i cantar així, sempre m'ha agradat, no? I em va portar a Maná. Era l'any 94, sí, l'any 94. I que l'any 94 vaig sentir un dels seus primers discos, que era ¿Dónde jugarán los niños? I curiosament vaig pensar, es poden dir tacos? Sí, per descomptat. Aquest Tom parlava d'una realitat que havia viscut el seu avi, deia... Cuenta el abuelo que de niño él jugó entre árboles y risas y alcatraces de color. O sigui, descrivia una experiència viscuda al mig de la natura i com la natura s'havia anat deteriorant per l'acció de l'home, no? Descrivia aquest deteriorament i deia ¿dónde jugarán los niños? Ara que no hi ha espai per jugar perquè s'ha deteriorat i destrossat molta part del patrimoni natural, no? I deia, ostres, quins pebrots que té aquest paio, que sembla que comença a ser bastant famós, que diu aquestes coses que a mi m'interessen, a mi em toquen, i les posa en música, i a sobre no és tan dolenta la música, perquè Maná va trobar el gust dels anys 80, que era, es diu que copiava en Police, perquè feia una mena d'esca, de reggae blanc, que anava de molt en aquella temporada. Però em va agradar més la vessant social, el contingut, i també la música era bastant agradable. Jo sabia 4 paraules de castellà per les vacances que havia fet a les Medes uns anys abans, arran d'un curs de biologia mediterrània, aquí a Banyuls de la Merenda, i bueno, tot porta tanta cosa, i jo em deixo portar, intento estar atent, i vaig conèixer Maná fa molts anys, quan encara no eren famosos,
I me'ls retrobo l'any 2000, que jo estava ja fent la tesi doctoral aquí, van treure primer, em sembla que van composar un tema per Santana en la Societat Supernatural, que era Corazón Espinado, el va posar fer per ell, i després van treure l'Unplugged. Un gran disc que demostra una mica la maturitat d'uns músics que són capaços d'agafar la seva música, despullar-la i vestir-la amb un altre vestit, és a dir, d'un grup rock, o reggae, rock, llatí, et desfas de tota l'electricitat, de tota la potència, i vesteixes de nou un tema que sigui més, com es diu en anglès, gentle, més suau, més... No que abans fos desagradable, però més d'escoltar al saló de casa, relaxat, no? I em va agradar molt, i deia, ostres, encara estan vius aquests, encara fan coses interessants, havien sortit altres temes. I això, aquesta va ser la meva trobada amb Maná. Després jo aquí, per casualitat de la vida, fent submarinisme, en el Club d'Investigació de Biologia, jo cantava quasi, fins i tot sota l'aigua, l'amiga amb qui sempre portava la guitarra per fer 4 rascades, i vaig anar a una festa, i, bueno, resultat, vaig arribar a tocar en una orquestra de patxanga que feia restaurant, festa majors i tal, sense voler-ho. Em van dir, què vols cantar? Dic, bueno, cantem, provem. I al cap dels anys, jo ja no volia tocar en orquestra perquè era molt sacrificat i vaig decidir que no faria res més. Vaig fer unes etapes d'estàndards, moltes vegades he vingut aquí al celler del Piquen Jazz, a Can Jordi, a tocar o a treballar a la cuina també, bueno, també he fet una mica de cuiner i de cambrer, i cantava, venia amb els grups que tenia, o alguna experiència sol, i intentava fer el que m'agradava, sense massa objectius, sense posar-me meta, sense voler ni ser famós ni res, fent el que m'agrada, intentar ser el més honest possible, i després ho vas fent, no? Fins que un dia estava collint espinacs al Matarranya i em van trucar un amic, examic, realment, però són altres coses, em sap greu, però... I em diu, es que está montando un grupo de Maná y le he dicho al bajista que tú cantas como Maná. Digo, Juan, no me empeñes, porque yo te estoy empezando otro proyecto, digo, música, no quiero hacer más. Yo tengo suficiente con cantar, contarle a mi niña y ya está. No, em valia. I em vaig presentar, i va començar aquesta experiència i realment ara, pensant-ho ara, explicant-ho, és una mica curiós perquè hem fet, no intentant fer les coses amb una mica bé, amb tot el bé que sabíem. No soc un professional del cant, no he estudiat música, sé una mica de música, per sempre m'ha agradat, m'ha interessat, he intentat aprendre tot el que he tingut a l'abast, però no m'he dedicat com els propietaris de l'Esperó, que són músics de professió. Això realment... La Montcolomer, la Maria José Mossada... Exactament. Paraules majors aquí ja, Correcte, perquè han fet la música la seva vida. I jo faig uns quants espectacles a l'any, l'any passat vam fer més de 20 concerts, i hem arribat a ser clònics i, clar, tothom diu que em semblo bastant al fer, em faig els meus esforços per també imitar-lo, els meus companys realment són molt bons músics, tot i ningú de nosaltres és professional de la música, tret de dos. Un és un productor i fa segon guitarra, música espectacular, per dir, ho passo bé, faig la segona guitarra, i el bateria, que és el més talentuós de tots, i està muntant la seva carrera com a bateria, com a professor, s'ha inscrit a la universitat, al magisteri, i la resta ens hem trobat al voltant d'aquest projecte que hem anat fent gran entre tots i ara envoltem tota la península. Anem a Canàries, ens han cridat per anar a França, hi ha uns cants de sirena que ens volen portar a Itàlia. Trobem el gust i aconseguim transmetre l'energia que la gent vol. I la cosa més espectacular, que mai no hagués pensat d'aconseguir, tot i que no és un projecte per guanyar diners, és que tu t'adones que la gent paga una entrada per veure el teu espectacle. Dius, això és una mica fort, Comences a tenir una certa transcendència, sense buscar la transcendència, però la tens, al final has d'anar en compte amb el que dius, amb el que fas. Tampoc no fem massa borrades, realment, no? Som una companyia
de mig bojos, ens agrada la música, ens ho passem bé i així, aquesta és la meva experiència musical i el projecte que portem endavant ara, de fet. Doncs aquesta energia que posa de l'escenari, que posa també explicant-ho i que evidentment també ho posa en el món de la pagesia, de l'agricultura, és la que transmet en tot moment a Luca Pavelli. Luca, pagès, com deia, covellenc, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i bé, seguirem pendents tant del vessant professional com, òbviament, també de totes aquestes actuacions musicals que remenen una miqueta per les xarxes, al Facebook, al YouTube, es poden trobar cosetes. Com es diu el grup, per cert? Com es diu el grup, que no ho he comentat? Ens diem Mas de Manar, escrit amb la lletra més, la lletra D minúscula i Manar, el nom de Manar. Doncs Mas de Manar i també cooperativa La Piotxa. La Piotxa. Tot aquell que també tingui interès en poder conèixer més en profunditat aquest projecte i fins i tot, per què no, apropar-se a adquirir productes o entrar dintre de la cistella ecològica, el que dèiem, per les xarxes, per internet, de seguida es poden trobar les referències i els contactes. Luca Pavelli, pagès de Cubelles, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Un plaer i gràcies per aquesta oportunitat d'explicar 4 coses de la meva vida moguda. D'aquesta trajectòria tan densa. Moltíssimes gràcies. I fins aquí aquesta nova edició del nostre espai de l'entrevista. Ens retrobem ben aviat amb nous protagonistes. A reveure.